quan s'intervé en una edat determinada, l'infant realment pot evitar nous casos d'obesitat infantil. No només estem parlant de la piràmide dels aliments, de les racions dels aliments, de que s'ha d'esmorzar d'aquesta manera. No, no, estem parlant d'un conjunt per la prevenció dels nens i de les nens a la de la societat de l'obesitat. Una intervenció que és multinivell i multicomponent, els missatges van arribant per molts llocs diferents. Eh? Les escoles que han participat en aquest projecte, a base de tantes iniciatives que es van sumant, és impossible al final que els pares i mares d'aquells nanos no es vagin sensibilitzant davant d'això.